Mani Padme Hum. Om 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 Mani Padme
relaxem tot el cos i comencem a concentrar la ment en sentir el cos. Quan respirem, intentem respirar amb el diafragma. I podem saber quan respirem amb el diafragma perquè la panxa a l'inhalar surt en fora i a l'exhalar entra endins. Anirem a fer la salutació al sol, que poder és les posicions més comunes. Ens aixequem i ens posem una mica endavant. Sentem les mans davant del pit, els peus mirant endavant i a l'altura de la cadera. Juntem les mans. Fem una inhalació baixant una mica els braços, després pujant cap amunt i ens estirem com si volguéssim anar a tocar el sostre. A l'exhalar anem cap endavant. Si tenim les cames molt rígides i sentim que ens tiba més de les cames que de l'esquena, flexionem un pèl els genolls i veureu com l'esquena de cop s'estira i pot baixar. Després, mica en mica, a mida que anem aconseguint relaxació i comoditat, podrem anar estirant cada cop més. Intentem respirar profund i tranquil, que cada exhalació ens ajudi a alliberar les tensions. Aquí la força la fa la gravetat. La ment està concentrada en sentir aquelles parts que estan més tenses i en comptes de fugir del dolor fem al revés. Ens introduïm tant com puguem amb la ment per poder comprendre què és i quan hi ha comprensió hi ha canvi. Flexionem les cames fins que les mans toquen a terra i el peu esquerre el portem enrere com si anéssim a sortir a córrer. Ben estirats. La cadera pot baixar una mica. Respirem profund i tranquil. Si la ment se'ns despista i va a recordar coses del passat o del futur, la concentrem en sentir les parts del cos que més estan afectades o més estan treballant. Flexionem el genoll fins a tocar terra, amb una inhalació pugem el cos, traiem el pit, braços cap enfora, la cadera baixa cap avall en diagonal, sentim com tiba l'entrecuix. A l'exhalar anem endavant, portem el peu dret enrere i fem la taula, que és tot el cos ben recte i estirat, fent força abdominal i de cames. Bàsicament de tot el cos està tens. Això es diu la taula. Flexionem genolls, anem enrere i olorant el terra amb l'esquena una mica corba anem endavant. Fem la serp fins que s'apoya la cadera. Doncs els braços cap endins, tocant amb el cos. Amb inhalació traiem el cap i anem cap amunt, apretant el cul endins i cames. Ben fortes les cames. Ens ajuda a protegir els lumbars. A vegades hem de vigilar que tenim molta força amb els braços i no tanta flexibilitat en l'esquena. Ens hem de graduar. A l'exhalació baixem. Apoyem els dits del peu i anem a fer la muntanya, aixecant el cul. Pressionem enrere. Si us passa com a mi que no puc mantenir l'esquena recta, flexionem els genolls, posem l'esquena recta, llavors mica en mica anirem estirant les cames a mida que ens sentim còmodes, mantenint l'esquena. Si comencem a veure que l'esquena es torna a corbar, ens mantenim allà relaxant. La respiració llarga i tranquil·la, tan tranquil·la com puguem. El més important és que no hi hagin trencaments de respiració, és a dir, que la respiració no sigui tallada, sinó contínua. Llavors vol dir que estem tranquils.
Portem el peu esquerre endavant. La cama de darrere ben estirada, si sortíssim a córrer. Flexionem el genoll fins a tocar terra. Amb inhalació pugem el cos, el corbem. A l'exhalar anem endavant. Portem el peu dret juntament amb l'esquerra. Deixem caure tot el cos. Qui tingui flexibilitat suficient pot estirar cames. I a cada exhalació ens deixem anar. I ens deixem anar profund. De tindre confiança amb el cos. Si la nostra ment està concentrada en el nostre cos, podem confiar en ell i ell ens va marcant el que necessita. Flexionem una mica les cames, anem pujant com una persiana, el cap és l'últim. Un cop tenim el cos ben estirat, braços amunt. Estirem i apretem el cul endins i ens tira el cos enrere. Juntem les mans, portem cap al pit i mirem la paret. O allà on arribem. Tornem a poc. Fem respiració profunda i desbloquegem el cos. Deixem que es relaxi, que tot torni mica en mica a la normalitat. Quan dic que relaxi no és una relaxació, de cop. És un procés cap a la relaxació. Ens estirem. Ens estirem per relaxar-nos. Ens posem en una posició que sigui molt còmoda. Ioga aconsella Shavasana, que és cames una mica obertes, braços una mica oberts, si no xoquem amb el company o companya. Respirem profund i tranquil. Fem una inhalació profunda i a l'exhalar comencem a sentir com el cos es va relaxant. Prestem atenció amb la ment a les sensacions del nostre peu dret. I exhalació rere exhalació anem sentint com el cos va entrant en un estat cada cop més profund. Ens deixem emportar cap a la tranquil·litat i la calma. Poder sentir el plaer de la relaxació, de la tranquil·litat. I mica en mica ens anem alliberant de totes les tensions. I així, la ment pot començar a sentir la tranquil·litat. Sent les sensacions que tens a les cames.
I mica en mica les vas relaxant i afluixant. Sent com el cos, a cada exhalació, es va dilatant, es va relaxant cada cop més profund. Comencem a activar el cos. Despertem les mans, els peus, el cos i ens incorporem. Ens fiquem en aquesta posició. El peu de darrere estirat. L'esmà va a sobre de la cuixa. Quina? El dret o l'esquerra? És igual, després farem l'altre. Llavors farem inhalar, retenim l'aire 8 segons i tornem a baixar. Vale? Inhalació. Baixem. Inhalació. Inhalació. Canviem. Com més estirat, la cama de darrere més difícil és. Segons la força que tenim podem triar. Inhalació. Baixem. Inhalació. Baixem. Inhalació. Molt bé. Ens assentem. Aquí, si voleu posar alguna cosa sota, ho puc posar. Pugem tota la part superior de l'esquena i del pit, les mans agafant-nos la cadera i la cama, pugem amunt, però no només els ombros, sinó tot. Llavors respirem profund i tranquil en aquesta posició. La ment es concentra en sentir la respiració. En cada procés de la respiració, com l'aire fred entra per les fosses nasals, baixa per la tràquea i omple els pulmons, el diafragma, al moure's cap avall, fa sortir la panxa, però a la vegada mou tots els òrgans interns de la panxa i el cor. A l'exhalar, tot es contrau i deixes espai a tot l'estómac, tot el sistema digestiu, i és quan fem un massatge a la part baixa del cor, apretant-lo. Mica en mica, la ment va entrant en un estat cada cop més profund. I per profund vol dir que la ment genera una freqüència, una onda que cada cop és més lenta i més profunda. És quan sentim la tranquil·litat, quan sentim que tot va més lent, que podem percebre més coses del que ens envolta i del nostre interior. És a dir, més tranquil·litat.
I també anem jugant amb les nostres parts del cos. Molt bé. Amb exhalació baixem la posició i farem l'agafada de l'os. És amb la mà una mica cap endins, els dits, ens agafem. Els colzes van cap enfora. Llavors farem inhalació, retenir, mulabandha, que vol dir apretar els genitals. Després exhalar, retenir, mulabandha. Vale? I colzes cap enfora quan apretem. Fem inhalació. Retenim l'aire, apretem els genitals, pressió enfora amb els colzes. Exhalació. Amb tot l'aire enfora, panxa endins, apretem genitals. Inhalació. Retenim, apretem genitals. Exhalació. Retenim. Inhalació. Retenim. Exhalació. Retenim. Inhalació. Retenim. Exhalem. Retenim. Inhalació. Retenim. Exhalació. Retenim. Inhalació. Retenim. A l'exhalar baixem i ens relaxem. Tot això són treballs interns de diafragma i també de part baixa genital, que com tots sabem és molt sa perquè no hi hagin pèrdues d'orina ni coses d'aquestes. Ara ens imaginem que al nostre costat tenim dues parets. Llavors, com si apretéssim... No, tu podries apretar la paret. Llavors, de vegades pot ser que ens faci mal aquesta part d'aquí i tot això d'aquí, és normal. Llavors, en aquesta posició, dits cap amunt i ben rectes, fem respiració profunda, retenim l'aire, tornem a apretar genitals, aguantem 20 segons, que si no arribem a 20 segons, doncs el que sigui, després exhalem, tornem a inhalar, tornem a retenir. Vale? Som-hi. Inhalació, retenim l'aire, apretem genitals i ens mantenim. Quan mantenim l'aire, retenim, la ment agafa poder, agafa força. És el moment de dir-nos una part que volem per la nostra vida. Jo sempre aconsello jugar a veure fins quan aguantes, a veure què passa si proves de passar els teus límits, quines sensacions corporals vas creant a cada moviment, perquè qui juga és el que aprèn, qui deixa de jugar
jugar va perdent la vida. Amb inhalació pugem braços amunt, retenim l'aire, traiem la llengua en fora tant com puguem, a l'exhalar ho farem ben fort. Molt bé. Juntem les mans fent pressió, com quan es resa. Mantenim l'esquena ben recta. Sentim les sensacions de les mans, com per exemple la calor, la pressió, per on s'apoyen unes amb les altres. Els músculs que fem servir. I mica en mica, prestant atenció al que ens passa, li anem ensenyant a la ment a mantenir-se en el present per poder assaborir el que és la vida. I ja us dic que trobarem més plaer en el present que en els records o en el futur. I el plaer també està en el dolor, si el comprenem. L'alliberació d'un dolor és molt més intens que la felicitat. De vegades inclús pots plorar de la satisfacció, del canvi energètic que hi ha. Mica en mica, la ment es va concentrant en sentir el que sent el cos i va baixant la seva intensitat, la seva freqüència. Molt bé. Fem una inhalació pujant braços amunt. A l'exhalar obrim. Ens estirarem per relaxar-nos 4 minuts. Fins aquí el que us he dit abans, per qui faci exercicis com massatges o teràpies. Ajuda a mantenir l'energia, a mantenir la serenitat i un cos net. Fem una inhalació profunda i a l'exhalar ens relaxem. I anem entrant en un estat de relaxació cada cop més profund, en què amb la ment observem aquelles parts que estan més tenses i les anem alliberant mitjançant l'exhalació. No tinguis por de deixar-te anar en la relaxació, de caure profund cap a l'interior. De vegades, quan el cos s'adorm, pot semblar que hi hagi un descontrol, però és tot el contrari.
i amb més control, perquè la ment té més temps de processar qualsevol canvi. Cada exhalació ens va portant un estat cada cop més relaxat i tranquil per poder sentir la tranquil·litat i la calma en el cos i en la ment. Deixa que la ment caigui profunda, que tot el cos es vagi quedant adormit i molt tranquil. Com hem dit abans, juga. Deixa't emportar, experimenta. Hem vingut a experimentar, no a quedar-nos quiets, fent 8 hores la mateixa cosa tota l'estona. Hem vingut a sentir els canvis, a sentir l'amor, a sentir la tristesa, a sentir la mort, a sentir tot el que forma la vida. I normalment ens centrem en tot el que forma l'humà, que no forma part de la vida. Bueno, sí que ho creiem, però no està generat per la Terra. I el que porta vida ens alimenta. Sent la respiració. I mica en mica anem fent una respiració cada cop més tranquil·la, més calmada, més suau. I anem deixant que el cos es vagi adormint, es vagi alliberant de totes les tensions i puguem sentir la tranquil·litat i el silenci intern. La ment es queda desperta per poder sentir la sensació d'un cos lliure de tensions i una ment concentrada en el que sentim. I això és un dels plaers més grans que existeix. Poder sentir el silenci intern, la tranquil·litat, la calma. Una ment amb tot el seu potencial, observant la vida. Observant com funciones. Si volem aprendre com funciona l'exterior, primer hem de començar per l'interior, aprenent quins són els teus mecanismes, com funciones, com vius a cada segon. I quan et comprens, comprens-lo de fora, perquè la teva capacitat és total. Mica en mica, anirem despertant el cos, com les mans, els peus, però la ment la deixarem molt tranquil·la, amb una freqüència baixa. I el cos li diem que es fiqui actiu. I ens comencem a moure, a despertar, ens incorporem. A cama esquerra, va sota, o sigui, el peu, ens anem a apoyar sobre del peu. Si veiem que no ho podem fer, doncs ens ficaríem
tan a prop de la cadera com puguem, la cama estirada. Però si podem ho fem. I si ens molesta la cama esquerra, doncs ho fem amb la dreta. Molt bé. Fiquem les mans a darrere. Qui tingui molta flexibilitat i ho vulgui provar, a mi no em surt bé, no tinc flexibilitat als braços, però ens fiquem així a darrere. Així, molt bé? Qui ho vulgui provar. Si no, simplement les mans a darrere. A l'exhalar, baixem endavant. A l'inhalar, esquena recta. Cada un sent el ritme que ha de portar en la respiració i en el moviment del cos. L'estirament, la relaxació, és un procés infinit, no té fi i per tant no cal arribar enlloc, no cal tenir pressa, perquè és que es fa mica en mica, pas rere pas, amb molta paciència i tranquil·litat. Estirem cames. Les cames estirades, un altre cop qui vulgui pot fer aquesta posició o simplement deixar les mans apoyades a darrere. Exhalar cap endavant, inhalar recte. Cada un agafa la velocitat que li ve de gust. Tot força abdominal quan anem endavant. La ment està concentrada en sentir el cos, en fer el procés cada vegada millor. I per millor vull dir que sigui més eficaç, gastar el mínim d'energia per fer un moviment i estar al màxim de relaxats. Posem esquena recta, braços amunt. Activem amunt perquè l'esquena s'estiri. A l'exhalar baixem. Ens estirem. Qui tingui aquí problemes lumbars, us ho explico. L'original és anant a buscar, fent força abdominal, cames i esquena, els peus, baixant, pujant. Qui tingui problema lumbar pot anar des de darrere cap endavant. I ja està. Quan baixem intentem fer-nos com una rodoneta, si no fer així de cop. Intentar com una persiana anar baixant. Exhalar. Pugem endavant. Quan estem a terra inhalem. I ens estirem. Podem estar tanta estona com vulguem en cada posició. Intentem respirar llarg i profund. L'única cosa que hem de vigilar és que amb les mans no es pot anar endavant tibant. Sempre força abdominal si volem avançar.
Fins allà on arribem, les mans serveixen per mantenir la posició. Ens incorporem. Farem l'arado amb rol, que vol dir aquí poder xucrem. Llavors anem endavant i enrere. Qui li costi molt ho pot fer amb cames flexionades. L'original és així. I anar endavant. Qui li costi molt fem així. Podem fer a destemps, així no xocarem. I som-hi. Quan tibes cames amunt, poder fer una mica, però si vols ho pots fer així. Amb cames obertes i així... Perquè per l'esquena t'anirà bé. Ai, sí, per cert, no he pensat a dir que això, que hi ha dues maneres de fer-ho, que una és deixar les mans aquí, és més fàcil, que si les portem enrere, que ens baixes amb més agressivitat. Com vulguis. Com el teu cos intuïtivament t'ho demani. També pots provar. Primer prova la d'aquí i després proves l'altra. Podem anar tan ràpid com volem. Molt bé. Ens estirem. Fem una inhalació profunda i a l'exhalar deixem que l'esquena se separi i agafi espai entre vèrtebres. Cames flexionades, a l'exhalar, amb les mans aquí, a l'exhalar, bum, cap a davant, aquest sí que no ho pots fer. Però, que no, et pots quedar amb cames obertes, apretant, o sigui, la primera posició. A més va molt bé per dilatar. I anar fent així. A l'exhalar és quan fem la projecció endavant. A l'inhalar, rodoneta, i apretem una mica les cames cap al pit amb l'esquena ben plana i recta a terra. I cada un a la velocitat que vulgui. Com més fem, com més ràpid, més sensacions poderoses tindrem. Com més lent, més tranquil·litat. Intentem que això no sigui una cosa sèria, que sempre hi hagi un somriure intern de jugar com un nen. De divertir-nos, d'experimentar. Molt bé, ens anem estirant a poc. Fem una inhalació profunda i a l'exhalar alliberem l'esquena i ens relaxem. Molt bé. Un altre cop l'arado amb giravolta. Aquí diu
però és impossible ja. Que no et deixis anar dels peus, vale? Però no ho feu perquè et fas un mal als talons. Llavors, el màxim a prop possible. Vale? O sigui que si estem aquí ens separem el mínim possible. Que si ens agafem passa això, que caus molt fort i et fas mal. Si no ens agrada tota l'estona quan anem a darrere les mans aquí, doncs ho fem com abans i ja està. Vale? Sí. Exhalar quan anem endavant, inhalar quan pugem. Molt bé. Ens estirem. Ja està, ja hem fet totes les posicions. El que passa és que aquí no ho fa, però jo sí que ho faig. Fem una compensació de l'arada, que és el pont. L'arado és una de les posicions més aconsellades perquè ens estira des del cap, de la part superior del cap fins a la punta dels peus. Totes les tensions cervicals se'n van. Molt bé, ens agafem amb les mans. Hi ha diverses posicions, perfecte. Una és agafant-se amb les mans si tenim prou de flexibilitat, si no, les mans al costat de la cadera. Llavors, amb inhalació, pugem amunt, pressionem amb els peus i les cames perquè la corba sigui ben amunt. Llavors, qui tingui flexibilitat suficient i intueix que li anirà bé, pot fer el pont complet. Pressionem també amb els peus i les cames. Amb exhalació anem baixant a poc. Apoyem l'esquena ben plana a la terra. I ara sí, entrarem en la relaxació profunda. Explicaré les ondes cerebrals, de la ment, perquè entenguem què vol dir baixar profund. Una onda, imagineu-vos, normalment anem a uns 20-21 cicles per segon si som sants. Llavors, és una onda que té una alçada i una profunditat i una velocitat, que és així. Quan diem baixem la freqüència vol dir que la onda es fa cada cop més gran i per tant més alta i més profunda i va més a poc. Això vol dir baixar la freqüència a nivell científic. A nivell corporal, el que se sent és una hiperrelaxació, el cos queda adormit, immòbil, més o menys, podem moure quan vulguem però està immòbil, com quan dormim. I se sent que tot va molt lent. Com més baixem, l'avantatge de que tot vagi lent és que el temps, el rellotge continua anant igual, el que passa és que la percepció de tot el que ens ve, de la informació,
És com si s'ampliés i per tant tenim més temps de processar tot allò que va venint o sentint. I per tant tenim més capacitat. Molt bé. Fem una inhalació profunda i a l'exhalar anem relaxant tot el cos. Prestem atenció a la respiració. La respiració es va fent cada cop més llarga, profunda i tranquil·la, com quan estem dormint. La respiració és un sedant pel cos que ens el va tranquil·litzant. I com que el cos forma part també la ment també va baixant la seva velocitat. Prestem atenció a totes les parts del cos que estan apoyades al terra. Sentim si el terra està fred o calent. I mica en mica, totes les parts del cos van entrant en un estat cada cop més profund. Prestem atenció a les cames i els peus per sentir com la roba, la nostra prenda, ens toca la pell i totes les parts del cos en què ens toca la roba van caient en un estat cada cop més profund. Ara, visualitza davant teu una pissarra, com la de l'escola. En una mà hi tenim un guix, en l'altra un borrador. Aniré anomenant números, els anem apuntant a la pissarra i cada número que borrem ens anirà portant a un estat cada cop més profund. Tots els òrgans del cos es aniran relaxant i quedaran mica en mica adormits i la ment anirà baixant la seva freqüència tant com pugui ser. Dibuixem el número 10. Amb el borrador borrem el número i ens diem més profund. Dibuixem el número 9. El borrem i ens diem més profund. Dibuixem el número 8.
Amb el borrador el borrem i ens diem més profund. Dibuixem el número 7. Amb el borrador el borrem. Ens diem encara més profund. Dibuixem el número 6. Amb el borrador el borrem i ens diem més profund. Dibuixem el número 5. Amb el borrador el borrem i ens diem encara més profund. Dibuixem el número 4. Amb el borrador el borrem i ens diem més profund. Dibuixem el número 3. El borrem encara més profund. Dibuixem el número 2. El borrem més profund. Dibuixem el número 1. El borrem totalment profund. I deixem que la ment caigui en un estat completament profund i tranquil per poder sentir la tranquil·litat, la calma, el silenci intern, la tranquil·litat. I ens visualitzem en un lloc en què ens sentim molt bé, rodejats de la naturalesa. Respirem l'aire que ens envolta. Sentim la vida al nostre costat i en el nostre interior. Sentim el ritme de la naturalesa, que és el mateix que el nostre, ja que venim del mateix lloc, som animals. La respiració encara es fa més profunda, més tranquil·la, i el cos va entrant en un estat cada cop més adormit i profund. Quan estem en aquest estat profund, és el moment de dir-nos a nosaltres mateixos i programar-nos una paraula o una frase que en el ioga es diu sankalpa,
és una paraula o una frase que si la tinguéssim a la nostra vida milloraria. Per tant, ara programem-nos i ens diem aquesta frase bonica construïda de manera positiva. I ens imaginem, ens visualitzem en l'estat de les paraules, del que diuen. I ho sentim. Ho deixem gravat a la ment, en el subconscient, perquè aquest actuï. I ara comptaré de l'1 fins a arribar a 5. Cada número ens anirà despertant el cos, però ens mantindrà la ment en un estat molt profund. El cos actiu, com si fos el d'un món, un animal, ràpid, actiu. 1, comencem a moure les mans. 2, els peus. 3, anem despertant tot el cos. 4, el despertem per complet. 5, obrim els ulls. Podem flexionar cames i moure les cames cap a un cantó i cap a l'altre sense que se'ns aixequin els omoplats. Normalment, per acabar, cantem 3 oms i 3 shantis, però avui cantarem una cançó que es diu Waheguru. Tu la vas cantar. Guru. Waheguru vol dir despertar, il·luminar. Vale? Jo normalment el que faig és li demano a la vida que m'il·lumini, bàsicament. Waheguru, perquè ho entengueu, és quan ens deixem les claus o algun objecte que no el trobem i de cop i volta el trobem. Sabeu allò que us ve a la ment? Això és Waheguru, il·luminació. Vale? I llavors li podeu cantar qui vulgueu. El cantar. Com que el cantar de vegades és una cosa que costa, ens concentrem molt en la vibració. Per vibrar bé s'ha de fer servir l'abdomen. És una pressió tot el rato d'abdomen que fa que l'aire pugi cap amunt, fiqui aquí dalt, fem una bona caixa com si badalléssim, i llavors el so ressona fins aquí dalt, que tenim un os que vibra, i llavors vibrem més. Vale? Després la tensió no ens facilita, perquè el nostre cos és com, som 85% d'aigua. Llavors, si el que envolta l'aigua és rígid, costa que vibri. Si és una cosa que està relaxada, doncs tot vibra més. Vale? I com més vibrem, ja sabeu que el so va per vibració. Doncs això. I després hi ha la part d'expressió, treure la pressió de dins. Té 2 estrofes. Posem esquena recta, coll estirat, tranquil·litat. Sentim l'altra. Aquestes són les dues. Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru. Demana-li la vida que et desperti. Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru,
cantar amb llibertat. Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, No et frenis més i llibera't. Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Deixa que surti la felicitat de dins. Guru Ramdas Guru, Canta amb un somriure. Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Sisplau, vida, il·lumina'm. Guru Ramdas Guru, Vull disfrutar, vull riure. Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Vull sentir el sol a la meva cara. Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, La felicitat és llibertat. Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Guru Guru Waheguru, Guru Ramdas Guru, Ramdas Bueno, juntem les mans, les posem a sobre del nostre front. Ens donem les gràcies per poder sentir la tranquil·litat a la nostra vida. Hari Om Tat Sat. Amen.